La segona temporada del Fem Ateneu ja ha començat i ho ha fet davant una vuitantena de persones que s'han apropat a l'Ateneu Arenyenc per gaudir del concert de Pau Ballver acompanyat de Maria Coma. Seguint la línia de la temporada passada, els concerts acústics es faran cada divendres a la nit a l'Ateneu Arenyenc. Aquest cop, però, el cicle va del 30 de setembre al mes de juny, de manera que es podrà gaudir de prop de 40 concerts a la nostra vila. Bé, la gran novetat d'aquest any segurament és que en lloc de fer mitja temporada fem una temporada sencera, no? I això és un gran hàndicap per nosaltres, però intentarem aguantar des d'avui mateix, 30 de setembre, fins a finals de juny, que arribi l'estiu i que farem vacances d'estiu, no? La segona novetat rellevant segurament és el tema dels socis. A partir d'avui pots ser soci de l'Ateneu per només 12 euros tota la temporada i això voldrà dir que et costaran 3 euros l'entrada i no 4, que és el preu dels no socis, amb un total de 37 concerts, si comptes 12 euros, amb 12 concerts has amortitzat el carnet de soci. Per tant, recomanem a tothom que es faci el carnet del Fem Ateneu, que a més comportarà descomptes a negocis que hi ha per Quirenys i tal, ja ho anirem informant. El Fem Ateneu neix d'un grup de joves arenyencs amb ganes de gaudir de la música sense haver de desplaçar-se sempre a altres poblacions i al mateix temps obrir l'Ateneu Arenyenc a tot tipus d'edats. Un espai que, sumat al caliu del públic, enamora els músics que venen a tocar i els anima a voler repetir. Donar les gràcies, evidentment, a tota la gent que ha pogut fer que això sigui possible, que és des de, evidentment, l'Ateneu, que ens ajuda moltíssim i tots són facilitats, i passant també pels patrocinadors que també col·laboren activament i continuant per la gent que ho recolza i que ve cada setmana i que creu en això i que encara que no conegui el grup ve a descobrir música nova per la inquietud aquesta de descobrir grups nous al panorama català. I gràcies a tota aquesta gent això continua passant després de la primera temporada, perquè si no és que seria impossible. La bona acollida de la gent la temporada passada, on la mitjana de públic es va situar entorn a la setantena de persones setmanals de totes les edats, va animar a continuar amb el Fem Ateneu. I de fet, la rebuda del primer concert amb Pau Ballver ha mostrat que la gent en té ganes. Del concert d'avui jo crec que en fem una gran valoració, hi ha molta gent que s'ha volgut fer sòcia, hi ha vingut molta gent, 81 per ser concret, sí. però estem molt, molt, molt content que és final de mes, a més, i bé, esperem que segueixi així. La mitjana de l'any passat teníem entre 60 i 70, estem a 80, si ens mantenim aquesta línia serà fantàstic, màgic i meravellós. L'encarregat d'obrir la nova temporada ha estat Pau Ballver, que ha vingut acompanyat de Maria Coma, un concert molt esperat que ha fet començar una setmana abans el Fem Ateneu, per tal que el músic pogués actuar al certamen. Bueno, ha anat molt bé. No esperava menys d'ells, però la veritat és que ha anat molt bé. Molt amè, hem fet aquí un bolo acústic amb un looper, que també provàvem coses noves, i molt bé, la veritat és que molt bé. Home, és un plaer que hi hagi encara llocs en què la iniciativa sigui tan des de baix, no? Gent que té ganes de fer coses i troba llocs en el seu poble on li deixen fer i que tothom ho fa a gust, amb ganes, i que no... Els diners no són l'important, no? Que es fan les coses per fer-les, per aconseguir que surtin, que hi hagi bolos, que passin coses al poble, i trobo molt, molt important. I també per això crec que els músics venim amb moltes més ganes i amb molt més interès, perquè estem fent alguna cosa que val la pena i alguna cosa que la gent fa amb ganes, no? I això es nota. Tornaré sempre que vulgueu. Al llarg de la temporada, el Fem Ateneu acollirà grups com la banda municipal del Polo Norte, Nico Roig, Panoràmica, Alep Quántico, Rey Dibaum, Inspira o Daniel Higiénico, entre altres. La cita més propera la tenim amb Anímic, que actuarà aquest divendres, com sempre, a partir de 11:45 de la nit a l'Ateneu Arenyenc. Aquells que vulguin tenir més informació poden seguir les passes del Fem Ateneu a través del Facebook i de les cartelleres.